I ara vos llançam una curiositat. Mirau, eixerit i raminyola són les paraules guanyadores del concurs organitzat per la Biblioteca d'Eivissa amb motiu de l'any Pompeu Fabra. Paraules que, per cert, varen haver de competir amb altres finalistes, com són xop, glop o frígola. Raminyola és la paraula més polida, almenys segons els usuaris de la Biblioteca d'Eivissa, encara que molts al carrer la desconeixen perquè ja està en desús. Raminyola, ara mateix no caig. Ens sona molt, però ara mateix... Com? Ai, mare de Déu, raminyola o rabiola? D'altres, però, s'hi apropen bastant. Raminyola és una festa, no? Raminyola és una reunió de pagesos per fer una feina conjunta que, efectivament, solia tenir un cert component festiu. Alguns no reconeixen la paraula, però se'n recorden d'aquelles trobades al camp. Se m'ajuntava per córrer a casa patata, hasta per arreglar un camí, coses d'aquestes. I després? La nit es feien munyols i... Bunyols i sobrassada i força de vi, una festa així es feia. Llavors al darrere duien bunyols, duien berenar i duien coses així, i feien una reunió. La gent que anàvem, vostè diu reuniola o com diu, remiola. D'altra banda, eixerit va ser la paraula escollida com a més original. En aquest cas no hi ha dubtes sobre el seu significat. Si vol un que està molt arreveixinat que dintre mi. La paraula més original es repeteix molt a so de saix, és de xop. Xop, xopullar, crec que ja vam veure que es repetia molt aquest so a l'hora de dir-nos la paraula més original. Les paraules glop, papallona, xop o xopullar són algunes de les 20 que no van guanyar però van quedar com a finalistes.